El 8 de març és una de les commemoracions anuals més importants de la lluita feminista des que el 1910 la Internacional Socialista va proclamar el Dia de les Dones. Les dones del món, des de l'internacionalisme de la lluita per l'equitat de gènere, la justícia, la pau i la no violència i les llibertats de les dones, seguim commemorant-lo més de 100 anys després i denunciant les desigualtats i discriminacions que perduren. L'ordre patriarcal s'imposa en les societats del món. La globalització del capitalisme salvatge ha esdevingut una xacra per a les conquestes en els drets socials i laborals de les dones, en tant que ha necessitat la divisió sexual dels treballs per continuar privilegiant una classe social minoritària sobre les altres. A nivell legislatiu, des del Principat, cal impulsar noves lleis que facin valer els drets de les dones i la igualtat de gènere. Els darrers mesos, la normativa catalana en matèria d'igualtat de gènere no ha estat exempta dels atacs del Tribunal Constitucional, que ha suspès els articles de la Llei 17/2015 d'igualtat efectiva entre dones i homes, que regulen els plans d'igualtat a la feina, les mesures per prevenir l'assetjament sexual i la figura sindical responsable de la igualtat de gènere, entre altres. Tots i els avenços realitzats, les desigualtats i la discriminació per raó de gènere encara estan presents i són massa punyents alhora. Les situacions de vulnerabilitat són més crues per les dones i això es tradueix en una major precarietat laboral d'aquestes i una feminització de la pobresa, entre d'altres. De fet, un estudi recent d'Enginyeries Sense Fronteres fa evident que 7 de cada 10 víctimes de pobresa energètica són dones. En l'àmbit educatiu, les dones representen el 60% de les llicenciades i, en canvi, els càrrecs de més rellevància en tots els sectors continuen sent ocupats majoritàriament per homes. El sostre de vidre, doncs, encara no s'ha trencat i segueix limitant les possibilitats d'ascens de les dones. En aquesta mateixa línia, l'Observatori Dona i Empresa assenyala que més del 70% de les empreses no tenen cap dona als seus consells d'administració. Segons l'últim informe de govern, la bretxa salarial entre homes i dones se situa en un 26,6% a Catalunya. Al País Valencià i a les Illes, les dades tampoc són positives, un 24,24 i un 15,88 respectivament. Volem ser dones lliures. Volem que ningú mai més decideixi per nosaltres. Per això cal seguir reivindicant el dret com a dones a decidir sobre el propi cos i el dret a una maternitat desitjada i segura, vetllant també perquè les dones joves de 16 i 17 anys puguin exercir aquest dret lliurement. Han estat una llarga reivindicació de la lluita feminista per superar les discriminacions de les societats patriarcals i capitalistes que produeixen sobre les dones. Sense polítiques de dones no hi ha equitat de gènere. Sense equitat de gènere no hi ha justícia social. El compromís de les institucions públiques amb els drets humans de les dones només pot expressar-se amb la realització de polítiques per ajudar per la justícia de gènere. Som conscients que els manifestos no canvien realitats. Les realitats es canvien amb polítiques transformadores i amb pressupostos per desenvolupar-les. La defensa d'aquestes polítiques no pot ser feina d'ajuntaments i institucions. Les dones reclamem unes institucions a servei del bé comú i dels nostres drets humans. Apel·lem a la mobilització a favor dels drets de les dones, que necessitem a totes i a tots per fer-ho possible. Les revolucions comencen als carrers i als pobles. Està en les nostres mans obtenir una societat més justa i igualitària. Mai més ens faran callar.
Mai més ens faran baixar el cap i acatar la seva societat heteropatriarcal. Ens volem lliures, combatives, insubmises i amb tots els drets. Visca la lluita feminista! Visca!